Ha arribat el moment de presentar ací a la 50 edició de la Fira del Llibre de València una novel·la històrica, novel·la històrica d'una bona amiga d'esta fira, com és Colla Baix, i l'últim llibre, Amor Prohibit, que ha sigut publicat per Edicions B. Colla, benvinguda, un any més. Eh? Gràcies. Amor Prohibit, què conta Amor Prohibit? Doncs Amor Prohibit eh, conta... Bueno, és la posta en escena d'una relació entre dos personatges, segle XV, una època convulsa la societat, bueno, els escenaris és Camprodon, bàsicament, sí. Manresa, Vic, Sant Benet de Bages, Catalunya Central, i com en una... l'epicentre de la novel·la és el gran terratrèmol de Catalunya, 1428, sí. és a dir que amb tota aquesta atmosfera de tragèdia, d'apocalíptica, doncs hi ha dues persones que van a la recerca de, del seu objectiu i, entre tant, es creuen, no? Amor, passió... Sí, sí, eh. però diguem que no, no ens equivoquem amb el títol, no és una novel·la de gènere romàntic, és una novel·la en què penso que ha sigut molt agosarat posar a mort el títol, però ha sigut volgudament agosarat, no? per reivindicar que, que l'amor viscut en plenitud doncs és la força que hauria de moure el món. No? Per tant, són, no són dues mitges taronges que van a la recerca del seu complementari, no, no. Són dos personatges, ell, eh, Marc de Rosselló, un preu humanista, que vol eh, traduir els clàssics, que vol forgar els escriptòriums, que vol eh, aprofundir en els seus coneixements de llatí, que vol, és ambiciós, que vol conquerir un estament a l'església. Ella, eh, Agnès de Giravent, eh, filla de la Seu, que el que vol és eh, aconseguir el privilegi i el dret real per exercir la medicina en un segle que estava prohibidíssim a les dones. No? I, i mentre lluiten per aconseguir això, doncs es troben. I per tant hi ha una, una catarsi, diuen que l'amor quan t'atrapa, diuen i és cert, no? que no es tria i que et parteix per la meitat. Per tant el terratrèmol també és una metàfora, no? després no tornen a queixar res i han de buscar la manera de seguir en les seves vides. Eh, com te trobar aquests personatges? Com els vaig trobar. Bé, vaig anar a la recerca de dues dones, eh, que és Floreta de Sanoga, Jueva, una sàvia eh, del segle XV, i Margarita Tornarons, que és una cirurgiana de Vic, i... Aleshores vaig pensar, a veure, en qui pot anar seguint aquestes dones i quins passos han de fer i quins han fet elles per aconseguir el seu somni i en, quines, eh, en què han ensopegat pel camí, no? i els personatges principals van sorgir d'aquesta necessitat que tenia de, res, de, de recerca, de, de un cop tenir l'escenari i els fets, buscar, buscar els personatges. No? Com has treballat la novel·la? Perquè en una novel·la històrica la part documental i la... la... la part de documentació històrica, és molt important tindre personatges, descriure allò, els refugiats de la literatura, en allò que no veus, que has d'imaginar. Sempre normalment ho faig amb, amb, dos, amb dos camps que, que compagino molt. No? En primer lloc, tota la recerca d'informació, d'estudi, va a la recerca de persones que en saben més que jo, que estan especialitzades en la matèria, no pots saber de tot i, i, i focalitzar en, en tants camps, quan, quan toques en novel·la històrica de diferents segles. En aquest cas em va, ajudar, em va ajudar molt Sílvia Planes, que és la directora del Museu de Història de Girona i la, i la directora del Museu dels Jueus de Girona, i em va, em va ajudar moltíssim a la recerca de documents, anar a, a bueno, accedir a l'arxiu eh, i posar bueno, en joc la, la seva saviesa, no? I per altra banda, vaig anar a trepitjar terreny, que a mi m'agrada molt i, que, i penso que, que els resultats són molt satisfactoris. No? I també ho vaig fer amb una persona que ho acostumo a fer, que ja ho vaig fer amb les Torres del Cel, als inicis del monestir de Montserrat, segle XI, amb Josep Maria Llorà, que és botànic, que és biòleg, que és naturalista, i escoltant a la gent que en sap també del poble. No? Prudó, abans, eh, a l'edat mitjana, estava dividida, entre, una part era del bisbe, l'altra part era del rei, amb un lloc que eh, situem al monestir de Sant Pere, que és preciós i cal visitar a l'altre l'hospital. M'interessava molt parlar dels hospitals a l'edat mitjana, res a veure amb la funció que compleixen ara. I eh, encara ara la gent gran del poble diuen que de menuts estiraven pedres perquè deien que venen els de dalt, no?, i tot, tot això, configurar una, una atmosfera que després d'estudiar i, i, i de fer tot un estudi de trama, d'estructura i de creació de personatges, doncs ajuda a donar-li semblança. Què te permet la, el, el gènere històric que no te permet altres gèneres? Doncs mira, el gènere històric em permet sortir una mica del meu, de la meva realitat i no és ben bé escapisme. És sortir per anar lluny i per tindre l'oportunitat no de conèixer, eh, no de comprendre, sinó de viure amb altres pells, amb altres situacions, eh, segurament que fomentar l'empatia, entendre moltes posicions di diferents, i quan tornes ja no ets igual, perquè el teu petit món doncs, eh, ha estat modificat per una visió molt més ampla, molt més de conjunt i veus que les pulsions són les mateixes, encara que les manifestacions siguin diferents, que la història és cíclica i que segurament que els teus nets, si un dia els tens, doncs eh, seguiran parlant de temes que, que ens han interessat a tots sempre. No? T'entrarà la tentació de modificar la història? Bueno, la història, jo feia novel·la històrica, feia ficció històrica, no? Llavors, eh, com que no crec que sigui la, la realitat no existeix, la realitat, si més no, té múltiples interpretacions, eh, cada vegada que l'expliquem la modifiquem d'alguna manera. No? El mercader per gràcies, no? El mercader està, està, per ahí, per el món, està per al món, sí, està traduït al mercante di Stofi en italià i, i també surt una edició de butxaca en italià, ara surt en a, a brasiler, a, bueno, en, en portuguès al Brasil, està en format butxaca ara, és una novel·la que, que ha pagat fort i que està molt viva. Com se pot entendre en Brasil el mercader? Una història molt catalana. És es que Evidentment, si, si una novel·la, si una obra és una bona obra, eh, té que transcendir el lo, lo local no? per, per arribar a l'universal, i crec que aquesta és la sí, això gran... És la, això, és, això és, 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 la clau, jo dit, però, en un context com Brasil, que la de mitjana... Bé, potser, potser els hi passa el mateix camí, no? Sí. Que volen fugir de la seva realitat i, i viatjar amb altres moments de la història, amb altres eh, costums, per tornar i, i, i completar el seu trencadís particular, no sé ara està en l'amor prohibit, està amor prohibit, està ara naixent. Eh, però ja que li estàs donant moltes ja. No, jo si no escric, no si escric m'ho passo malament, però si no escric m'ho passo pitjor. Per tant, és una escric... necessitat per tu, escriure? No sé si és una necessitat, jo no diria que sigui una necessitat, però sóc més feliç si escric. No, n -n -n -no, no, vol dir escriure eh, eh, fent a la pluma, no? però... No, no, no. no. Eh, construir, imaginar la història, sí. els personatges... Sí, tinc la sensació que tinc una oportunitat més de viure, no? d'aprofitar més el temps que m'he donat eh, d'aquest pas per aquí. No? Eh, M'enriqueix tot més el que veig, no? estableixo connexions que no establiria segurament i conec gent que d'altra manera hauria estat impossible. No? I a mi sóc molt curiosa i m'encanta conèixer gent i, que, i escoltar no? I, i totes aquestes sinergies a mi m'apassionen per a aquestes coses que estàs ara ja escrivint en la teva ment, fent-hi magomentis, que tens de uh -huh. eh, Continuem a Catalunya, continuem al segle XV... No. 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 Canvies ja. Uh, jo vaig començar amb la princesa de Jade, que era un... Un viatge, un viatge molt especial, segle VI, eh? era una primera, una ruta de la seda primigènia a Bizanci fins al sud de la Xina i va ser un viatge iniciàtic en el que jo també vaig uh, viatjar i, i, va ser bueno, la meva presentació en societat. No? He escrit des de sempre, però va fer falta guanyar el Luján per, per, per tindre una bossa de lectors. Jo em sembla que me'n vaig una mica els meus orígens. En aquest primer... És també un viatge... Digue'm que passem per aquí, passem per, passem per casa nostra, pel nostre país, no? però, però vam més enllà. Ni neix ni mor aquí la història. Ben mentre arriba aquesta història que ni neix ni mor així, se quedem en amor prohibit, mm. se quedem amb el mercader en Brasil eh? Mm. i compartim aquests moments en Colla Baix. Colla, un plaer, com sempre, i gràcies per oferir-nos les teues històries i per fer-nos feliç en aquestes novel·les. Gràcies a vosaltres.